El Serrat d'en Baquer és un espai campestre situat a tocat de la zona comercial del sud de Perpinyà, un contrast amb el ritme de l'activitat urbana. El Serrat, durant temps, va ser propietat de l'Armada francesa i terreny d'esbarjo del jovent. La vila de Perpinyà va crompar el siti l'any 1997 i ha creat una zona de lleure, de descans, d'observació i ben aviat de cultura. El fort va ser bastit l'any 1885 per mort de protegir Perpinyà. El Serrat d'en Baquer és un tipus de fortificació característic del segle XIX, és a dir, una fortificació completament diferent de la que coneixen els perpinyanesos, penso al Palau dels Reis de Mallorca, és a dir, la Ciutadella. És un tipus de fortificació, doncs, com es pot veure, que és completament enterrat, i això doncs, és lligat a la història de l'artilleria, a l'evolució de l'artilleria, i doncs és un tipus de fortificació que es pot trobar en altres llocs de França, clarament, però que aquí aquest departament és força original. Perpinyà no es podia defensar amb les fortificacions construïdes per Vauban. I doncs el 1793, quan els francesos es defensaven davant de la invasió espanyola, sabien ben bé que els espanyols intentarien pujar l'artilleria aquí en aquest serrat per poder bombardejar Perpinyà. Doncs l'idea era ocupar aquest serrat, primerament per impedir un enemic d'utilitzar-lo, i altra raó era instal·lar-se aquí per poder controlar un enemic que es passejava pel mig de la plana del Rosselló. La riquesa del Serrat són les seues 54 hectàrees de natura que amaguen una quarantena de sales fresques i de corredors enterrats. El conjunt forma un laberint connectat sota terra amb el Palau dels Reis de Mallorca i amb el terme de Santa Barba. La vila de Perpinyà ha acrompat el Serrat i el hem amenejat. Hem plantat més de 1.000 arbres, olius, ametller, figueres, tots els arbres mediterranis que se pot encontrar aquí per fer un lloc únicament mediterraneà i de passejada per als perpinyaners. Hem també instal·lat taules i bancs per poder esmorzar o perquè els nens puguin s'amusar. Tot ha estat calculat per l'animació en un lloc que és magnífic perquè d'aquí se veu tot Perpinyà i se veu tota la plana del Rosselló. Aquest petit paradís és mundialment conegut com a siti paleontològic. Fa més de 100 anys, el metge Albert Donezan hi descobrí un jaciment de fòssils de tortugues, de cérvols i gaselles. Alguns són avui conservats al Museu d'Història Natural de Perpinyà. Tot ha estat calculat per respectar l'ecosistema. Entre les 250 espècies botàniques trobem garrofers, llepoters, lletissuns, fonoll, espàrrecs i quantitat de flors. Al Serrat es refugien també insectes de tota manera, rates de camp, guilles, conills i tota classe d'ocells. Un fet insòlit és la presència del ramat de fedes de l'Andreu Quintà, un pastre de Montferrer instal·lat a la plana. Les seues ovelles fan menester al terme. És per netejar el país, el terme i això, Això segur que són pas d'aquí per fer guapo, tot també. Bon, poder una mica sí, no sé, però normalment són aquí perquè netegin unes 50, més que això, una centena, 70-80 hectàrees, perquè hi ha el Serrat, que en té 50, però hi ha gent que me demanen cap a banda d'Orles, cap a banda com se'n diu això, de Malloles i això, que ja això m'anà aquest hivern i és per netejar el termes, El ramat ho fa millor que les màquines? No és que ho facin millor que les màquines, perquè les màquines fa que ho fan bé, no pot dir que això, El que té que ho fan més barat que les màquines, perquè per netejar el terme no costa ben res, i amb el mateix fet és que aprofiten d'elles mateixes, El Serrat d'en Baquer, esquillat a 100 metres d'altitud, és doncs el pujol més alt de la plana de Rosselló. El seu accés és gratuït i el visiten cada any unes 20.000 persones. El dimecres sol ser el dia de la mainada de les escoles, el diumenge el dia de les parelles i de les famílies, mentre que els dies de la setmana veuen aparèixer els passejaires solitaris que s'aprecien la calma de l'indret, a ben poca distància de l'agitació de la vila.
El siti tindrà vocació cultural a la fi del 2000 amb creacions d'art contemporani, plàstic i musical. Una zona d'estacionament i l'obertura d'algunes sales reforçaran aquell lloc referent de la Perpinyà del segle XXI. I si encara hi ha gent que no el coneixen pas? Bé, la gent que coneixen pas el Serrat, jo us diré de venir a veure, perquè és un lloc únic. És un lloc únic al món perquè és un món que domina una vila, un poc com a Barcelona del costat de Montjuïc, però és un lloc que és no construït, que és únicament reservat a la passejada i un lloc de detente per als perpinyanesos.